Hola, bon dia, gràcies per convidar-me. Avui us parlaré de la nova cronologia de l'Andrei Flamenco. L'any passat, els que vau venir, vaig fer un aperitiu. Aquest any faré una segona part. Per recordatori, la nova cronologia és un treball que fan uns matemàtics russos que diuen que la cronologia històrica anterior al segle XVII està manipulada, com està la història que l'acompanya i tots els símbols que ens constaten el substracte arqueològic, arquitectònic i simbòlic anterior. És una prova d'aquesta manipulació la comparació de les genealogies dels anys de govern dels emperadors de Roma d'un període amb els reis d'Anglaterra, la duplicitat entre els reis d'Israel i els emperadors de Roma, entre els papes de Roma d'una època i els papes de Roma de l'època següent, entre els reis de Navarra i els reis de Suècia, entre els reis de Judea i els emperadors de Roma d'Orient, entre els emperadors de Roma d'una època i els emperadors de Roma d'una altra època, i entre els emperadors del Sacre Imperi d'Habsburg i els reis d'Israel. Concretament, aquesta explícita cronologia ens explica que el captiveri de Babilònia, que la Bíblia ens diu que el poble d'Israel se'n va a Babilònia mesopotàmica, en veritat és un altre captiveri, on un poble, el d'Israel, se'n va a Avinyó. És el papat d'Avinyó. I aquesta explicació ens vindria a dir l'origen del poble jueu en aquestes terres, a l'Occitània catalana. Què vull explicar-vos? Perquè per explicar n'hi ha moltes coses. Us vull explicar qui és Jesús segons aquesta corrent. És un emperador romà que es diu Andrònic, que governa 3 anys, que és objecte d'una revolta i detenció, que és jutjat sense misericòrdia, que és condemnat a martiri públic i que en el seu martiri un soldat romà li clava una espasa, igual que en el martiri de Jesús se li clava una llança. Aquesta és la crònica oficial que ens dona una referència explícita en el seu vincle amb Jesús. Què succeeix en la història oficial? Arran d'aquest desequilibri de poder, Europa pren possessió de l'imperi romà. És la crugada del 1204, la més singular de totes, que no té lloc a Jerusalem, sinó a Constantinople. Però hi ha un altre episodi que ressalta la nova cronologia, i és que els descendents del rei David de Geòrgia, que són l'eslavi matern d'aquest emperador Andrònic, s'alien amb els fills de l'Andrònic i creen un imperi, que és l'imperi de Trebisonda, que també desapareix el 1453, i que és quan s'introdueix el símbol en la iconografia dels mapes del món de l'àguila bicèfala. L'aportació que faig avui és que arran d'un treball que he fet en el darrer any juntament amb el professor Flamenco des de Barcelona, se li ha parlat de la possibilitat que Catalunya pugui ser d'interès en aquesta línia d'investigació, és la història d'una neboda d'aquest emperador Andrònic, que és Eudoxia Comnena, que és enviada a la Provença per casar-se amb el comte de Barcelona, permanentment de l'emperador. Això és la història oficial. De la mateixa manera que a la Provença arriben Maria Magdalena, Maria Betània, Maria de Caifàs i Maria Salomé. Totes les Maries que veuen que Jesús desapareix del sarcòfag i la Maria, la Magdalena, que és informada de la seva resurrecció. Això coincideix amb la història medieval del culte a la Borgonya i a la Provença de Maria Magdalena. Però coincideix amb una altra història, i és que l'Eudoxia Comnena és neboda de l'emperador oficialment, i l'emperador Andrònic té una història molt peculiar, i és que tenia per amant una neboda que es deia Eudoxia Comnena. Però la història oficial ens diu que no són la mateixa Eudoxia. La qüestió és suggerent, perquè l'Eudoxia Comnena se la fa senyora de Montpeller i té una filla que es diu Maria. I a Montpeller, com podeu veure, té per símbol la Mare de Déu, que en aquest cas podria ser Maria Magdalena, i funda una ordre, es funda en temps d'ella, una ordre molt important per la història d'Europa, l'ordre hospitalària més important medieval, al marge de la de Sant Joan, que està tocant. És l'ordre de l'Esperit Sant. Agafa el mateix nom que es vincula tradicionalment amb Maria Magdalena. Com sabeu, Maria Magdalena, en la versió extraoficial, hauria fundat l'Església. Per tant, tenim un vincle explícit entre aquestes dues dones. L'iconografia de l'època medieval, tardomedieval, ens en dona referència. Els traslladen els poders a una dona que és coronada, una dona que és beneïda per un colom que és Esperit Sant. L'Església que ens diu? És la Verge Maria
Però jo llegeixo la Bíblia i resulta que això no passa. A la Bíblia no es dona cap... Jesús no posa cap corona a la seva mare, ni cap colom, ni cap Esperit Sant, més enllà de la concepció de Jesús, té a veure amb la Verge Maria. En canvi, sí que té a veure amb Maria Magdalena, perquè és ella que és qui és il·luminada per l'Esperit Sant i anuncia als deixebles la seva resurrecció. En el cas del monestir de Sixena és un cas únic, i és que en aquesta iconografia no només es posa una corona a la Maria, sinó que se li posa el tiar papal. També hi ha una altra iconografia medieval, que és de relacionar una reina, una corona, amb un sant calze. Com sabeu, això dona lloc a moltes històries. Però hi ha una que és molt singular. És la història d'una monja, com veieu aquí, que té una filla, que és una reina, que té un nadó. Veiem dues imatges en què ens corroboren una monja, una reina, una corona i un nadó. Doncs us vull explicar qui era Eudoxia. Eudoxia es va convertir en monja. Se'n va anar a Niana. A Niana és on la història oficial es diu que es difon l'Església Benedictina. Per tant, hi ha una relació entre la fundació de Sant Benet, l'expansió de l'Orde de Sant Benet per les terres d'Europa i l'origen de l'Església, en aquest cas, relacionada amb la fundació de l'Orde de l'Esperit Sant. I per què és important? Perquè Eudoxia té una filla que es diu Maria, que acaba sent reina, que es casa amb el Pere, comte de Barcelona. I té un infant, que és el rei en Jaume. I per què és important? Doncs per dues curiositats. Doncs perquè la història ha tingut molt interès en fer-nos saber que el Jaume és efectivament fill de Maria. Aquí està, a la vostra dreta, esquerra, perdó, està al llibre dels Fets. Aquí es veu com la Maria i el Pere estan aconseguint en Jaume. I es fa davant de persones. Això està escrit al llibre dels Fets, a les cròniques de Ramon Muntaner i a les de Bernat d'Esclar. Però també és important per una altra història que us animo a investigar, és la història de l'origen dels papes Borja. L'origen és el senyor Llençol, que té per escut una lluna i un sol. Aquest senyor és el majordom de Maria de Montpeller i és ell qui pacta, aconsegueix el pacte en el qual s'acorda un casament entre la Maria i el Pere. Arran d'aquest honor se li dona els terrenys de Romaní i des d'aleshores es diuen Llençol de Romaní. Per què és important? Doncs és important perquè la nova cronologia situa aquest episodi en l'expansió del món conegut de l'imperi, que en aquest cas seria la concepció del món que seria Euràsia i el nord d'Àfrica. Però també és important perquè Montpeller té el mateix escut que el Japó i en aquest moment, en temps de Jaume I, la història oficial ens diu que s'envia un ambaixador als confins del món fins a les costes del Japó i torna igual que passa a Marco Polo. No sé com anem de temps. Què passa? Aquest poder, segons la nova cronologia, està relacionat amb l'expansió de l'imperi i també està relacionat amb l'expansió dels dominis i del protagonisme de Catalunya en el món. I com sabem tots que estem aquí, al voltant del segle XVI passa alguna cosa. Què diu la nova cronologia? La nova cronologia diu que als voltants del segle XVI es desmitifica el mite de Jesús emperador i es crea el mite de Jesús fill de Déu, que es crea la Bíblia. També explica que s'intenta crear un imperi que surt de Trebisonda i que arriba a Europa occidental, que donaria peu a finals del segle XVI a una prohibició de la història dels poders per part de Castilla i Portugal. Això diu la nova història. Això estaria relacionat amb el projecte imperial de Joan el Terrible, amb el projecte imperial de Carles V. Com veiem en aquest mapa, al voltant de la segona meitat del segle XVI, veiem com a l'entorn del que seria Trebisonda, Geòrgia i l'imperi romà s'instal·len llunes. Per tant, aquí es veu com es traslladen els símbols que serien també catalans per Moscou, per Hongria, per els països nòrdics i després tenirien també, com veieu aquí, els països nòrdics, és un detall que veiem clarament que on hauria de dir Viena i Viana, i això, segons la nova cronologia, és que estem parlant dels fets de Carles de Viana, no de Carles, que podria ser el Carles V. Veiem aquí com també l'any 75 Occitània i Gènova no tenen la mateixa simbologia, estan junts, tenen una creu daurada, però estan al marge de França, encara són independents. I la bandera, en aquest cas l'escut d'Occitània, seria una creu amb un ocell que podria ser Esperit Sant.
Entre els anys 62 i 93 seria on tindria lloc la inflexió del relat històric, l'apropiació dels símbols i la seva transformació. És una mostra del fet que l'any 62 la història diu que és destruïda l'ordre de l'Esperit Sant. Per què han de destruir un ordre hospitalari? I per què, ara, si són 10 minuts, perdoneu, 30 segons, precisament just després es crea l'ordre de referència equivalent al Lluís d'Or de la monarquia de França. Com veieu, el rei de França fins a la Revolució Francesa llueix això. I al final només dir-vos que Santa Eulàlia i la creu és Sant Andreu, en veritat serien Maria Magdalena i serien Jesús, que això és el nom que té la catedral de Barcelona, i donar-vos una altra pista, és que nosaltres tenim aquí un hospital, que és l'Hospital d'en Colom, sobre el qual és l'Hospital de Santa Creu, però tot el que és hospitals i coloms fins aleshores a tot el món està relacionat amb l'ordre de l'Esperit Sant. Gràcies.